Bones a tothom, nou vídeo per al canal de YouTube. I res, en aquest vídeo anem a buscar les 3 càmeres de trampeig que tenim ficades de fa quasi un mes aproximadament. I res, estic sortint del poble de Castellbò, bueno, ara ja no estic al poble, estic aquí una mica lluny. I res, m'estic dirigint cap al refugi de Sant Joan de l'Erm, que farem nit allí, avui soparem i dormirem allí. I demà al matí sortirem bastant matiners cap a buscar les càmeres. I no res, si voleu veure una mica on està aquest refugi, que és molt bonic, i el que pillem a les càmeres, quedeu-vos fins al final. I això, quedeu-vos a veure què tal. Res més, dins vídeo, i espero que us agradi. Bé, doncs ja hem arribat al refugi i estem aquí a la terrassa. Ara us ensenyo una mica el refugi una mica per fora. Això seria el refugi de la Baseta. I no res, estem esperant per sopar. I això, a sopar i a dormir, que demà ens hem d'aixecar força matiners. Bé, bon dia a tothom. Són les 6 del matí. He parat una mica del refu, està allà al darrere. És completament de nit, estic aquí fent llama al frontal per gravar una mica i no res, comencem la ruta, és completament de nit i tenim una horeta de viatge fins on estan les càmeres a peu, però surto bastant aviat per tema de si podem gravar algun animal amb la càmera gran, així que no res, anem a veure què hi ha a les càmeres. Doncs bé, ja després d'una hora i mitja de caminar, hem arribat a la primera càmera, aquí la tenim. Hem parat una mica que hem vist una altra cabirola i cabirols bordant, però mascles no n'hem vist cap. I ara un isard que està aquí molt a prop d'on tenim aquesta càmera. I res, anem a veure aviam què he gravat, la primera càmera. Bé, doncs ja hem recollit la primera càmera. Hi ha moltes fotos, no les he mirat totes, crec que hi ha algun isard, però no sé si ha sigut pel tema de la sensibilitat de la càmera, però m'ha fet moltes fotos, com unes 800, i res, a casa ho miraré amb l'ordinador més tranquil·lament. I res, he trobat una banya de cabirol, no és de l'any passat i es veu que està blanca i mossegada. Res, hem menjat una mica, que ara ja tenia gana,
i anem a buscar la següent càmera, a veure què tal. Bé, hem arribat a la següent càmera, aquí la tenim i anem a veure què tal ha gravat. Bé, doncs ja estem a la tercera càmera, aquí la tenim, aquí. M'ha costat una mica trobar-la, aquesta, perquè a vegades no apunto els llocs i he tingut que buscar una mica. Ja comença a fer caloreta i res, anem a veure a la tercera a veure què ha sortit. Molt bé, doncs ja tenim la tercera càmera, aquesta sí que hem gravat més material, hi ha nissads i capirols, ja ho veureu. I no res, ara són les 9, just ara, en punt. Ja hem fet unes 3 horetes de caminar, estem bastant cansats, però tornarem cap al refu, anem a esmorzar i a fer un cafè al refugi. I no res, a veure si ara de tornada podem veure alguna cosa. I si no, fins aquí serà el vídeo, ¿vale? Així que no res, espero que us hagi agradat, que hagueu disfrutat de les vistes, dels animals i d'aquell lloc tan bonic que és el Refu de Sant Joan. I no res, espero que estigueu atents al canal, que aneu mirant els vídeos, que us aneu subscrivint i moltes gràcies als que aneu arribant. Que vagi bé, adeu!